Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, fins a 40 persones estan treballant durant un any al taller d'ocupació de Barxeta. La jardineria, el viverisme i els treballs forestals són les especialitats d'enguany. El taller d'ocupació de Barxeta està donant treball a 30 desocupats que, a més de percebre un salari, aprenen un ofici. Les especialitats de jardineria, viverisme i treballs forestals suposen una inversió de més de 400.000 euros i, entre altres coses, s'ocupen d'arreglar les rotondes del poble, els jardins i la zona de muntanya de Barxeta. El requeriment per a poder participar en un taller d'ocupació i en concret en este són alumnes que estiguen parats, la condició és que estiguen parats, que tinguin més de 24 anys, 25 anys i l'edat arriba fins als 65 anys, l'edat de jubilació. En el taller d'ocupació tinguem quasi a la part homes i dones i l'edat mitjana estarà alrededor dels 45 anys. N'hi ha gent més jove d'uns 20 i poquets anys, 26, 27 anys, fins a gent que en té pues, quasi 60. En l'especialitat de jardineria hi ha una desena d'estudiants que, a més de les classes teòriques, posen en pràctica el que aprenen arreu del terme municipal del poble. Ens dediquem al manteniment dels jardins del poble i les tarees bàsiques que fem són desbrossar, netejar, podar, abonar, llevem el que és la vegetació que està seca i plantem de nou, el manteniment i l'instal·lació del rec, tot són funcions característiques de jardineria. La planta que utilitzem es produeix tota en el nostre hivernacle i és el que després els alumnes de jardineria plantem. Pel que fa al taller de viverisme, comença, com tots, amb classes teòriques que després s'adapten a les necessitats del poble. Per fer-les possibles, ells mateixos s'han encarregat de muntar i preparar un dels hivernacles. Lo que se trata aquí es de cubrir las necesidades de la zona de actuación forestales para poderlas repoblar, ¿no? Y entonces, especies forestales tenemos la Quercus rotundifolia, la carrasca, tenemos el Pinus pinea, el pino piñonero, tenemos también el pino salepensis, que es el pino carrasco, y también para cubrir las necesidades de ornamentales. Y luego también cubrimos los eventos como el Día de la Mujer y se hará también una maratón donde se repartirán plantas. Y bueno, básicamente pues es eso, cubrir un poco las necesidades del pueblo de Barxeta y de los eventos que s'acontecen durant l'any. Coincidint amb el Dia Internacional de la Dona Treballadora, han preparat 40 macetes amb flors del seu propi viver per a repartir-les entre la població. Què és el que li han donat avui? A mi un clavelló, que m'agrada molt. I per quin motiu li han donat el clavelló? Pues perquè van vindre, van fer una exposició molt rebonica, sí, i ens van donar un llacet. I ens van dir, el divendres passeu per ací, que vos donarem una planteta. La comunitat, i en complir i en vengut. Com és que vostè en té tres? Quatre? Perquè tinc tres filles. Sí, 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 sí. Tinc tres filles i una per cada una. Dos filles i jo. Avui així direm és la continuació de la celebració del Dia de la Dona. La col·laboració, més que col·laboració, pràcticament ho han iniciat tots ells, l'escola taller que tinguem, taller d'ocupació, han muntat aquesta exposició sobre la dona. I ara, pues, com un detallet per a les dones, estan regalant-los una planteta que són ells mateixes que les han fabricat en els seus invernaderos. L'equip directiu de l'escola taller, la Mallà, va decidir pues, fer una exposició en la qual pues, mostrarà un poquet el paper de la dona des de l'antic Egipte fins a l'actualitat. Bé, l'exposició ha sigut la informació, totes les il·lustracions que apareixen en l'exposició ha sigut feta pels alumnes, és a dir, s'ha buscat per internet i també l'acondicionament de la casa, bueno, de local també ha sigut preparat pels alumnes. Entre els seus treballs més habituals està el de plantar esqueixos per fer després la gran zona verda que és Barxeta. És un treball molt satisfactori i molt bé. I en aquests moments què és el que esteu fent? Pues estem sembrant semilletes de pinus pinea per a després repoblar les muntanyes d'ací del terme de Barxeta. El que estem fent són tractaments silvícoles, tractaments a la muntanya per a la prevenció d'incendis forestals i per a que el desenvolupament de la massa forestal siga millor, però sobretot la prevenció d'incendis i bé, i la millora d'este paratge, del paratge de la Mallà, que estem
millorant-lo per a fer unes àrees recreatives i per a la millora de la fauna, de la flora, etc. Bé, un poquet el que estem fent doncs, és aclarida d'arbres i desbrossament selectiu respectant un poquet la flora autòctona, respectant el que estem eliminant, la vegetació piròfita, és a dir, la vegetació que pugui causar incendi forestal i respectant la vegetació autòctona que té un valor important. Ja veuen, recuperar Barxeta, fer dels seus jardins un lloc agradable per a disfrutar i salvar les zones boscoses dels incendis forestals està sent una realitat gràcies al treball de quasi 40 persones. Jo estava marcat, a mi, no?